Hola, diamantets. Mireu, torno a ser jo i veieu? Mireu que xulo. Mireu quina xulada. Aquí tenim un altre, és un elefant. Aquest, mireu, és Grècia. Aquí són flors. Aquí són, no me'n recordo com es diuen aquestes aus, però bueno, vosaltres sabeu millor que jo. Són molt llestos. Veieu? Venen amb aquestes capsetes, molt monos, i els estan venent al Lidl. I mirad, ara veureu un full com és. Veieu? Es veuen molt clars els números. Es veu molt clar, bueno, aquí hi ha lletres, no hi ha números. Hi ha lletres, mireu, i quins colors més macos. Bé, amb aquestes la bandejeta, o sigui, tot, el llapis, i veus, aquí teniu els sobres i que aquí posen, veus, la D, per exemple, aquesta, és el groc, és la D, veus? I aquí, el que et posa és aquí. Això és el que tu has de mirar i saber pues, que la A, mires la A, i la E és aquesta, doncs vas mirant la A, no, aquesta és la O. Bueno, la A és una fosqueta, és aquesta. Ara no la trobaré, bueno. Molt bé, ha quedat molt bé. La I, que és la lila, vale, que ja la tenia clitxada. Doncs la I, aquesta. Estic mirant si ho he fet bé. Perquè ja no ho sé quina lletra és. Ah, sí, aquesta, veieu? Ara sí que em sona, veus? La I i la I. La J i la J. O sigui, totes estan marcades amb aquí. Si veieu aquest paret negre. O sigui, totes tenen el seu nom. O sigui, i els guieu per aquí. I ja, com veieu, tot està molt xulo i molt bé. Ara, doncs, espero que us hagi agradat. A mi m'han agradat, m'han portat molts, que m'ha semblat tots els que hi havia, i, bueno, a fer-los a veure com queden. Vale? Vinga, adeu, diamanters.